Benvinguts a la part 2 d'aquest viatge a Andorra, d'aquesta minissèrie. És minissèrie perquè només han set 2 capítols, però bueno, una sèrie entretinguda. Va, no m'enrotllo més i som-hi. Dia 3 a Andorra. Avui comencem el dia pujant al Casamanya. Té una alçada de 2.740 metres. Casamanya es troba entre Canillo i Ordino, i per pujar-hi has de fer el port d'Ordino, que hi ha aquí el mirador del Roc del Quer i el pont tibetà. Tota aquesta zona és molt turística perquè hi ha moltes coses per veure. Veieu aquesta pujada, ara m'enxitxaré fins a dalt, aviam si puc tardar com a màxim 20 segons. Aviam. Mira, direm que hem d'anar allà dalt. Bueno, mica en mica ja es farà. Pels interessats Pol, quan és tard de pujar? Quants quilòmetres hi ha? Quant desnivell hi ha? Per si ho vols fer corrent o caminant, com és el meu cas. Doncs segurament sortiran uns 8, entre 8 i 10 i uns 700-800 positius. O sigui, és una caminada maca. El lletrero de baix per agafar el camí deien unes 2 hores 20 fins amunt. No sé si has d'anar i tornar o només anar, però aviam que en surt, ja us ho diré. Veure una parada a ficar-se crema, que és molt important ficar-se crema, sobretot a la muntanya, que sembla o no, aquí dius, ui, no pica tant perquè no fa tanta calor, però en realitat estem més a prop del sol, així que sempre amb protecció i ficar-se molta crema perquè després venen sorpreses, que el sol pica molt. Ja m'he ficat la crema, crec que me l'he escampat bé, i ara ja cap amunt Casamanya, sí! Sí, Déu-n'hi-do, estem a la cara nord i bufa el vent, Amb la tonteria de no calentar-me aquest últim tros he pujat a 3:15. Mira, m'ha sortit el rellotge 59 minuts i 56 segons. No sé si això està bé, però allà el cartell al principi deia 2 hores 20. No sé si és 2 hores 20 anar i tornar o només anar, però si he d'anar, no sé. Però estic content, hem pujat a un ritme bé, anar fent i ja està. He fet patir una mica la meva mare. Però molt content. I hi ha molt bones vistes i és molt maco. El volcà Montsecó Padolot s'ha estirat una mica. Igual hi té només uns 10 metres més de pujada. Bé, doncs ara ja som a baix, ja som a l'aparcament. Això, han sortit 1 hora 45, temps en moviment, que a dalt sí que és veritat que, i lògic, que l'he parat perquè no caminàvem, però amb temps de moviment 1 hora 45 i uns 7 quilòmetres, i positius uns 700 o així. No ho sé, no ho he mirat, ho miraré a Strava, per cert, em podeu seguir a Strava, Pol Quintana,
I com a conclusions d'aquesta muntanya us la recomano perquè sí que es veu molt bones vistes i és una molt bona excursió per fer amb la família un diumenge o el dia que vulgueu. I això, i a mi ara pujant al principi m'ha recordat el principi del Puigdecalm i després ja cap a dalt de tot pujant, cap allà al final m'ha recordat el tram final de Bastiments, que era anar pujant, doncs ha estat igual això. O sigui que molt bé, i ara menjar. Bueno, la intenció aquesta tarda era anar als llacs de Tristanya i al Mirador Solà, però al final no hi hem anat perquè tancaven molt aviat el telefèric i també estava una mica negre i hem anat aquí que baixàvem del Casamanya, hem anat a dinar i després aquí hi havia a Canillo doncs un telefèric que es diu Mont Màgic. Que es diu Mont Màgic, que vas a dalt i allà hi ha un llac, també pots agafar un telecadira per anar a un mirador, o sigui que aprofitarem també la tarda. Aprofitarem la tarda i ja hi ha bones vistes. Allà dalt es veu també el mirador del Roc del Quer i en teoria hauria d'haver-hi el pont tibetà per aquí, però no sé si es veurà. Mireu, es veu el Casamanya, allà de baix de tot, no sé si amb la càmera es pot veure, però hi ha el piló aquell de pedres que hem anat avui. Hem arribat a dalt de tot, d'on ens deixa el telefèric, i hem trobat un estany, crec que és artificial, i ara estàvem... No sabíem si anar o no a aquelles barques de pedals, però he vist les meves cames, he vist que avui hi han pujat a Casamanya i m'han fet així, o sigui que passem, ens retirem, fem volta a l'estany i ja està. És molt maco. Creieu que aguantarà el cel? Està tot molt negre, no sé, de moment cauen gotes. Bé, doncs ja m'he informat per aviam quin és el cost de fer caiac, de fer les activitats que hi ha al llac o de fer... Hi havia aquí una atracció i es necessita una pulsera, ens han dit que era blava i valia 60 euros per persona, ens ha semblat una mica car. A més també que està tronant molt, tot allà està molt negre i això ja tornem. Ara baixem amb el telefèric, que no vull pas baixar amb el telefèric plovent, així que anem ja cap a baix. Millor perquè... Una curiositat que m'ha fet gràcia compartir-vos és que totes aquestes instal·lacions es diuen Mont Màgic, però la T de món va entre parèntesis, volent dir que és un món, un planeta màgic, i també un món de monte, de la muntanya, màgic. O sigui que aquest joc de paraules ho han sabut trobar i han sabut trobar un bon negoci, i la veritat és que sí que s'ho han currat molt i tot això és molt maco. Bon dia a tots, dia 4 a Andorra, llàstima ja és l'últim dia, però bueno, al final sí que hem aconseguit anar als llacs de Tristanya i al Mirador. Ara estem al telecadira que ens portarà i com a curiositat és que això ho vaig fer en bici fa 2 dies i Déu-n'hi-do, es fa millor amb el telefèric, I ara pujarem a dalt, després anirem caminant un tros petit fins al primer llac i després agafarem un telecadira que aviam si no fa vèrtic, perquè les cames et pengen, fins al mirador aquella rodona, aquell mirador solar, que es veu tots els llacs. Ja us aniré ensenyant. Bueno, ara sí que ja estic al complet, de ser un youtuber. M'he comprat un pal per aguantar el mòbil. Esperem que no plogui perquè ens ha dit que a la tarda ha de començar a caure gotes avui. Tot i que ara fa bon temps. Aquests dies hem tingut sort perquè no ens ha pillat la pluja, però sí que ahir a la tarda va ploure força a Andorra i també sobretot a Camprodon. O sigui que ha començat l'agost plujós, Bé, doncs ja estem al camí per anar al llac. Ens han dit uns 15-20 minuts per anar al primer. I després ja res, pel segon, aviam si anem primer i segon, i si no, només anirem primer i després hem d'agafar això. Aquest telecadira que va fins al mirador. Aviam què. I el plàning d'avui de l'últim dia és ara al matí, bueno, això, anar a veure els llacs i el mirador,
No sabíem si afectaria per tema que hi ha la Purito, però aquí no arriba pas, o sigui que bé. Potser tornant veiem una mica de llocs tancats per sortir allà a la frontera, però bueno. Papa! Saluda! Això va molt bé amb el mòbil, ara us faré uns plànols increïbles, flipareu. Ja m'he ficat amb el paper de full youtuber. Vale, ara hem quedat que quan passi algú ens farem els anglesos i direm hello, aviam si ens contesten en anglès o amb el seu idioma i no els importa. Ho heu entès? Sí. Jo diré en anglès, en big hello. Aviam què vols dir, mama? Que ja es veu el primer llac. Com li agrada xupar càmera. Que maco, per fi veiem el llac. Mira, hem d'anar allà, amb el telecadira, hem d'anar allà dalt. Els 3 llacs, un aquí baix i l'altre allà al fons de tot. Déu-n'hi-do que xovena té, el tio a la panxa. Mireu, això sí que em poso sèrio, ja us ho vaig dir fa uns 2 dies o així, però quina necessitat hi ha de tirar basura i a més un rotllo de paper aquí de vàter, no vull pas saber de lo que és, però per què? Perquè havent-hi tanta natura, es respira tanta tranquil·litat, per què embrutir-lo i per què destruir-lo llançant merdes? És que no té sentit. Una curiositat d'aquests llacs és que, i com us he dit abans, n'hi ha 3 i són d'origen glacial, és a dir que s'han anat formant a partir del desglaç dels gels. Ara veient el llac, pensava, estaria molt guai aquí fer una travessia nedant, a 2.100 metres d'altura, amb menys oxigen, estaria molt guai, Però ens mereixeríem una mica anar fent voltes. Hello. Seguramente no me habéis reconocido, pero soy Tom Cruise. Mira, Sada, ¿sabes? ¿Habéis visto? Esto es fantástico. Estas montañas, este lago 1, lago 2, el 3, el 4 y no sé cuántos más hay, pero es igual. Esto es beautiful. Os recomiendo que vengáis todos aquí. Os lo dice Tom Cruise. Bueno, ja hi som. Ja tinc penjant els peus. Què us sembla? Fantástico. Ben bé, a veure quan siguem allà dalt Yo de lo tot. encuentro fantástico. Es estupendo, estabas colgados como un fuet. Se te'n va molt, Jo crec que em farà més impressió baixant, perquè ara les vistes que hi ha són això. En canvi, baixant, veurem això d'aquí darrere. I com que està a més altura, doncs, jo crec que em farà més impressió. Ja, Però de moment vaig bé. Solar, per això també el mirador es diu el mirador solar. Això és perquè amb un forat que hi ha a la muntanya, cada 7 d'agost a les 7:37, durant 3 minuts es pot veure el sol allà al forat de la muntanya.
Bueno, pues ja estem de baixada. Ai, que no puc. I és que aquest mirador representa un rellotge solar on hi ha els nombres en xifres romanes i dona alhora l'ombra que projecta el sol. I des d'aquí doncs, es pot veure que hem vist la pica d'Estats, que encara hi havia neu, també el Casamanya, que és el que vam anar ahir, i és interessant perquè és com un mirador solar, és un rellotge solar però a lo grande, com els que veiem normalment amb una agulla, doncs aquest és a lo grande. I els nombres romans també són molt grans. Ja per acabar el dia, de Camprodon a Ripoll en bici, de Puigcerdà a Ripoll, passem per l'enrevés de la Collada de Tosses, que sí està molt tranquil, fa vent, però bueno, xino-xano. He arribat a dalt i he arribat a la Collada de Tosses, ara la faré baixant, ja cap a Ribes i Ripoll, i allà a Ripoll ja sopar i després ja carregar la bici cap a Olot. Bé, doncs ja acabem d'arribar de l'última sortida en bici, han sortit unes 2 hores i com a conclusions d'aquest viatge doncs m'ha agradat molt, sí que no sé pas què li tinc a Andorra, però m'agrada molt, un dels meus somnis és poder anar a viure allà, no sé per què, suposo que a les muntanyes i per tot en general m'agradaria molt poder anar-hi i m'esforçaré molt per aconseguir-ho. I això, també dir que 3/4 parts de les persones que veuen els vídeos no estan subscrites, així que espereu, que és gratis i a mi m'ajuda molt. O sigui que així, espero que us hagi agradat molt el vídeo, que hàgiu pogut aprendre, si més no, coses noves d'Andorra que no sabíeu i ens veiem a la propera. Au va, que vagi bé, veiem!